És el moment de saludar al matí la mare que el va parir a l'Astrid, perquè hola, Astrid. Hola, què tal, com esteu? Avui superben acompanyada, avui la... És que no sé si d'influencer i tal, perquè a mi ja em sona raro. Gent sana. Gent sana. Acompanyada de la Laura Garcia. Hola, Laura Garcia. Hola, Laura! La Laura sí que és més perfil influencer, potser, tot i que també, vull dir que originalment no es dedicava a això de l'alimentació, li va venir una mica per culpa d'Instagram, no? Sempre m'ha agradat, sí, potser del blog. Acosta't una mica al micròfon, Laura. Jo em dedicava a la informàtica, de fet, i sempre m'ha agradat la cuina, igualment. I com vaig tenir el meu fill, doncs vaig haver de reduir molt la càrrega de treball. Jo tinc la meva empresa de programació, és molt petita. Però juntant una mica la cuina amb la informàtica vaig fer el blog i anem afegint funcionalitats i coses i bé. I perquè això de cuinar ha donat bé? Des de nena sempre m'ha agradat. Jo em passava hores a la cuina amb ma mare mirant com netejava un pollastre, un calamars. Això que m'agrada tant a mi, doncs la Laura ho fa molt, eh? M'agradava veure com hi havia peixos a dins dels calamars. No! Mira, és molt gore, ella. Ma mare treballava abans en una pollastre. O sigui, ara seré un ignorant, però hi ha peixos, dins dels calamars. Sí, s'ho mengen. Fabulós. Ma mare dic treballava en una pollastre.ria. La de la teva àvia. Almenys no és l'àvia. La pollastre.ria de la iaia, al final. Sí. La que es menjava els ous crus. Bueno, doncs ella, un dia, destrossant un pollastre, perquè ella se li dona genial també, em diu, jo, Albert, crec que sabria esquartar una persona. Hola! I jo, molt bé, mama, i amb això què vols que faci? Amb aquesta informació... Aquí et porto. Bueno, per cert, si la voleu seguir a la Laura, és by Laura Garcia, el teu compte d'Instagram, gairebé 15.000 followers i molt verd, com a tots els comptes d'Instagram dels que us dediqueu a això. Molt verd. Què pretens amb el teu Instagram, digues? M'agrada publicar el que mengem a casa i realment hi ha molta cosa verda perquè tenim un hort i aquests enciams i tot això i la rúcula, tot això ho tenim a casa i és una sort. És un hort urbà, no? Però tu vius al Masnou? Sí, vivim al Masnou i és una casa cantonera, aleshores tenim un petit jardí i ja he posat... Són unes jardineres molt grosses on puc tenir tomàquets. Què hi tens plantat? Va, sí, què hi tens plantat? Mira, ara que és estiu doncs tenim cogombres, enciams, tomàquets sobretot, però fulla verda tot l'any. Però quin volum de peces tens? Perquè clar, si jo planto un enciam, també menges un i ja està, perquè allò entre que surt, es fa i torna a fer-se, no? Tinc 7 jardineres que fan 1 metre i té 3 esgraons i o sigui, serien com... La gent normalment té piscines i aquestes coses, la Laura no, té plantes. Té plantes. A mi hi ha una cosa que em va cridar molt l'atenció, que és que, bueno, ella és mare, no fa massa, i ha canviat molt la teva manera de cuinar, perquè a mi em va sorprendre molt una vegada que vas publicar que el teu fill plorava a llàgrima viva perquè et demanava fetge. Fetge a la planxa! És el seu menjar preferit. Quants anys té el teu fill? Ara està a punt de fer 2 anys. I li encanta el fetge a la planxa. Sí, però ja fa temps. I els ous, menja rovell d'ou des dels 6 mesos. Realment hi ha menjar molt sa a casa. Si hem fet alguna cosa és potser mirar una mica més l'origen dels ingredients i ser més conscients de comprar la fruita i la verdura ecològica, la carn de pastura... Perquè fem un apunt, és a dir, menjar fetge és molt sa, que, atenció oients, no és el mateix menjar fetge que menjar foie, no? Mira, això ho pots explicar. És que estic veient aquí deditos de hígado ecológico y de pasto para una nueva tanda de paté casero. Con ketchup, també. És el toque marc, no? Boníssim. Ens agrada el fetge a la planxa. És com més li agrada amb ell, però és veritat que pots fer paté a casa, és molt fàcil, amb un all, amb una mica de ceba i ja està boníssim. I és sa, Jo faig patés vegetals, que també són fàcils, però ella és un altre estil. I el teu plat preferit quin és? Doncs és que ara que estem parlant de fetge, realment m'encanta fetge. Ah, sí? Home, d'algun lloc li ha d'haver sortit l'amor al nano. Sí, exacte. Laura, quina és la clau per ser treballadora, mami, i currar-s'ho tant a la cuina com tu i no morir en l'intent? Perquè jo també considero que a casa meva, que som 5, no? Ens cuidem, però faig una cuina super senzilla. Quan veig les teves receptes em cauen les cases, perquè com té temps aquesta dona, que també és empresària i també és mare, de fer tot això, no? Realment no són tan complicades, perquè de fet si faig receptes molt complicades la gent comença a dir això no compro, això no es fa. És tu has dit que no en saps. Això no en tinc cap dubte. No, però per mi la clau és tenir la nevera plena i el congelador ple. Aleshores podeu obrir i dir, vale, improvisem alguna cosa. Comprant online, perquè si vull carn de pastura l'he de comprar online, segons quines fruites i verdures ecològiques també, i això també m'estalvio molt de temps si compro online, no? Què és el que agraeixes més de la teva feina en aquesta vessant d'alimentació, Laura?
És molt gratificant veure que hi ha gent que potser el metge li ha dit que ha de deixar el gluten, que nosaltres, per exemple, no mengem gluten, i trobar receptes que li agraden i pensar, ostres, doncs puc menjar bé si no menjo gluten, o puc menjar bé si no menjo làctics, perquè jo faig una recepta i dono una opció sense Veus, làctics. Marc, menjar sant no és avorrit. Una pregunta. Últimament cada cop es tendeix més a menjar sa, a menjar healthy, a menjar ecològic i tal. Però jo veig que últimament hi ha moltes més intoleràncies que abans. Jo abans no recordo, els nens de la meva classe no tenien intoleràncies. O sí que n'hi havien i passàvem tots de tot i tal, perquè jo recordo, sense gluten, quan jo era petit al meu col·le, No era. soc celíac, que era molt raro de sentir aquesta frase. No vol dir que no ho fos, vol dir que no s'havia detectat. Clar. Les proves han millorat molt a nivell mèdic. Però vull dir, tinc la sensació que tenim moltes més intoleràncies que fa molts anys. També és veritat que fa molts anys no menjàvem tants processats. És cert, i que Ens estem destrossant l'intestí gràcies a això. malauradament som genèticament pitjors que els nostres avis o que els nostres pares, perquè no menjaven aquesta dieta tan processada que ha afectat a nivell genètic. És com dir-ho, estem fabricant persones que són una miqueta pitjors. Hosti, que té el Fabulós. Ja, bé, Fabulós. està en les nostres mans canviar això i menjar bé i que la nostra expressió genètica, quan la passem als nostres fills, sigui millor. Clar, igual Hitler es referia a això. Pot ser. Es referia Juan de Gores, al no? detox. Igual Hitler simplement era vegà. Potser sí. I volia acabar amb les Jo, dietes ara que ho has dit, processades. jo havia sentit alguna cosa, de Hitler i Has dit jo que vegetarianisme. Sí, havia sentit alguna cosa. Dius que cuina molt bé. I com ho podem saber? Bueno, visualment es veu a Instagram, Sí, però, vale? clar. Si estàs buscant que et convidi, això ja ho has de parlar amb la Laura, no cal que et faci de mediadora, Exacte, ho parlem després. I ets pianista també, a part de tot això. Sí. És que és molt crac, Cara. És molt crac. Cara. Jo porto gent molt crac, si no, no us la porto. Li fem les 3 preguntes que li fem a tots. Laura, una recepta. Vinga, la gent ha de menjar més fetge, que faci un paté casolà de fetge. Jo que soc vegetariana, guai, T'encantarà. A tope, fota't. Una frase, Laura. Una frase la vaig publicar ahir que m'agrada molt, que és que tenim tendència a sobreestimar el que podem fer en un dia i subestimar el que podem fer en un any. I un llibre Un llibre. de receptes o no, Ara et dirà la catedral del Magí. No, és que Està molt bé. tinc 300 llibres de receptes, és que aquí m'ha... Quin és el que acostumes a consultar més sovint? Que sé que tu ets una tia molt creativa i passes bastant dels llibres, però segur que algun t'influencia, Un que es diu t'inspira... Nom Paleo. Ah, molt bé. Havies d'haver dit el Nom. Astrid, home. No té per Escolta'm, què. nom paleo, de què va? Són receptes basades en la dieta paleo, que és la que seguim a casa. Sense gra, vol dir paleo, basada en el paleolític, quan encara érem nòmades i no cultivàvem, diguem, i només menjaven el que caçaven, peix, carn, ous, etc. i el que recollien de fruits, però cereal, per exemple, pràcticament no en menjaven. I alguna per cert? Una dieta sense quilos. Sense gluten, Com s'explica, sense llegum, I a veure, la vida perd sentit. només algunes llavors. Tu que ets tan healthy i tal, Laura, i que t'agrada tot això ecològic i natural i no processat, quina és la teva guarrada preferida? Perquè malgrat això... Aquesta és una pregunta que vols que afegeixi de les tres que els Sí, he jo fet a penso que tots? sí, Vale. sí. És a dir, tots tenim una debilitat. El teu plaer culpable era... Home, una pizza. Una pizza. Una pizza ben Pot fer. plena, format. Pot fer pizza paleo, també, pot no? fer Amb pizza coliflor. paleo, sí. Però a veure una cosa, jo Llavors sempre no dic que... En base de foie. Exacte. Si fas l'excepció, fes-la bé. Sí, No facis a mitja Exacte. excepció a mitges. No. Llavors no d'allò, o que t'agradi. clar. Però una vez al año no hace daño, no? By Laura Garcia, així és el seu compte d'Instagram. Laura, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Laura!